utilitza uns arguments literaris d'una solidesa extraordinària. I jo, a més, li faria un afegit, sense caure en l'efectisme i el sensacionalisme que de vegades llibres que ens venen donats amb un gran màrqueting l'utilitzen d'una manera buida, vàcua. Va venir la matinada, tots són cases blanques, amb flors als finestrons i una església vella es perd a l'horitzó. Però quan vaig insistir una mica, li vaig dir al Salva, jo estava tot oblidat, pensava que no es faria, i li vaig dir, bueno, deixa'm córrer, va dir, no, si ho tenim preparat per la gent i tal, i doncs me vaig veure abocat a fer-ho. Pues us he dit, sí que estic sorprès i molt agraït que hagi vingut. Jo sincerament pensava que seríem tants, si hagués sigut la veritat és igual, no ho 20, no? Els números siguin importants. Llavors, jo vaig escriure un llibre, que és un pecat, però per què vaig escriure? Perquè hi ha molts de vosaltres que ens agrada escriure. Jo vivia al Camerun, en un lloc molt aïllat. No hi havia llum, no hi havia telèfon, només a la satèl·lit per anava, i jo estava en un lloc molt perdut. I passava, tenia molt de temps lliure, cosa que ara no tinc. Dels porxos van sortir. Hi ha moltes vivències, temes personals, de quan era jove, amics meus, que eren sol, treballar raons, del barri també, de com la gent s'ajudava, com la veïna s'ajudava a la mare que tenia problemes i no era de sang, però agafava el nen quan la mare... O sigui, històries que tots heu viscut. Com moltes famílies tocades pel tema de la droga i que veuen com un fill acaba aquest camí i que és molt injust, perquè les famílies són de car treballat, han lluitat, però el fill per una raó t'agafa aquest camí. Llavors tot això és un que vaig fer aquí. I és veritat que al principi no era una novel·la policíaca ni res. Jo conforme anava escrivint, m'anava sortint. Reconec, o sigui, jo mateix sabia com acabaria. I anava escrivint i mica a mica jo m'anava animant i va sortir el llibre. I mira, vaig quedar molt content. Jo tenia aparcat els de Rosa, la conec perquè amics seus i família que estaven molt relacionats amb el Camerun, he vingut de visita, em van parlar d'aquest concurs i jo la tenia ja com oblidada la novel·la, que es va dir, però la presento. I la vaig presentar. I me la van premiar, no m'ho creia, jo anava caminant per Gran Via, cantonada, Passeig de Gràcia, sort que ho van dir, vaig quedar amb les sort que no és un guerrer estret, sinó un escapirut, no m'ho creia jo. I llavors, quan me va dir que la publicaria, jo sé una cosa del Camerun, és que, igual que els cristians, quan molta gent parla de nosaltres, veiem que naveguen, jo que ha llegit històries del Código da Vinci o similars, però no sap el que és. Doncs l'islam no sé què passa igual, que molta gent parla de l'islam, però jo crec que una cosa la sap el que viu. Si jo vaig voler que alguna persona musulmana me llegís, perquè al Camerun allà parlaven francès, i jo vaig escriure en català. Aquí està la Maite, estic molt content perquè vaig escriure en català, perquè jo era una escola al meu barri de la parròquia que s'ensenyava en català quan Franco vivia, es parla tant de Franco, de molt històrica, quan Franco vivia, ella va ser la meva profe perquè era petit. Doncs aquella escola s'ensenyava en català l'any 73, l'any 72, l'any 71, vull dir que a vegades la memòria històrica ens quedava un tros. Llavors, clar, ja ningú el va llegir allà, perquè jo l'escrivia en català, llavors vaig demanar al Taufik, estic molt content que estigui, que com a musulmà que me les llegís. Perquè jo sé que quan parles en nom d'un altre, dius coses que l'altre ho veu diferent. Jo sé que amb l'islam passa molt, que nosaltres, quan parlem de l'islam, el passem pel nostre filtre, que és un filtre. I li agraeixo molt que se va llegir, va fer correccions, llavors això vaig estar molt content. Llavors, sobretot a mi és un llibre que a mi em va fer molt de bé escriure. Va ser com una teràpia, perquè a tots ens passen coses a la vida i el fet d'escriure-les ajuda. Si jo animo que escrivim, que és bo, i si algú vol publicar alguna cosa, l'escriu com a cosa que tenim a la Rosa,
que li agraeixo molt perquè sabeu que jo soc un aficionat, no visc d'això, lògicament. Un poc que el públic ja fa la gràcia, no? És que hem escrit un llibre, és com un fill, no? És allà, és el teu. Sí, moltes gràcies per haver vingut i no sé si ha hagut alguna pregunta, alguna punt, alguna cosa. Els porxos van sortir